Amics i amigues, us presentem el negre del club d'aquest mes de juny. Es diu Mar Rodó Merlot, negre 2015. Un altre penedès, d'acord? Ja portem 3 penedesos, passa que diferents, d'acord? I la veritat és que estem insistint en l'ADO, però estem oferint vins diferents. Si fins ara aquests 2 últims mesos hem tastat vins de la zona del Garraf, això seria la zona més interior, d'acord? Això a prop de la vall de Mediona. Això és una petita vall que hi ha per darrere les muntanyes, que quan baixem l'autopista cap a Tarragona veiem a mà dreta, a la zona de Sant Sadurní, doncs a mà dreta, i això està abans d'arribar a la vall, és a dir, zona de mitja muntanya, són 500 metres d'altitud, zona boscosa, no us imagineu la part plana del Penedès, que potser tenim més a la ment. Per tant, zona de més frescor, i aquesta frescor es trasllada en el vi. És a dir, és un vi Merlot 100%, 12 mesos de criança en bota, 36 mesos de repòs de l'ampolla del celler, és a dir, sí que el celler fa aquesta feina de que el vi no surti rabiós o en el taní, la sequedat de la bota domini, sinó que aquesta bota aporti fermesa al vi, porti estructura, però primer no li aporti sabor, perquè la bota són botes de diversos usos, i alhora, per tant, a nivell de sabor no domina, i alhora aquesta acidesa també li aporta un punt de vivacitat, de frescor al vi, que el trobem interessant. A nivell aromàtic, doncs això, fruits vermells, notes mica d'herbes aromàtiques, de bosc mediterrani una mica. Per tant, un vi amb un cert caràcter, però aquesta acidesa anirà fantàstic per menjar amb brases, d'acord? Carns una mica de greix, greixoses, és a dir, brases, per exemple, això amb unes costelletes, amb botifarra, amb morcilla, que és potent, doncs és un vi que guanya per aquesta frescor. Temperatura de servei, us diria 17 graus, que per tant, si estem en un exterior, això que no s'escalfi massa, buscar aquesta temperatura una miqueta més baixeta. I res més, només desitjar-vos que us agradi i ens ja ho comenteu. Vinga.